Jo sempre havia pensat, tal vegada primer pel món del cinema, per veure per descobrir que realment qui podia tindre una trajectòria i un domini sobre la seva obra eren aquells que havien aconseguit tindre el que s'anomena el tall final en muntatge, no? El que prenen les decisions. Normalment això solen ser els productors. Però algunes de les persones que per a mi eren referents claus, com eren Billy Wilder i Joseph Leo Mankiewicz, que eren escriptors, guionistes i directors, doncs tenien el tall final de la seva obra, perquè s'havien convertit en productors. Jo sabia que crear una plataforma de treball estable permetria tirar això endavant. També després ho vaig veure quan vaig entrar en el món del teatre com les companyies, que en aquella època hi havia molta companyia de teatre, no? I molts de nosaltres ens formàrem doncs, en Agoi de Gom. O sigui, tenim com a referent a Agoi de Gom, a Xuclàs, a Medians, no? Companyies que en aquell moment arribaven amb assiduïtat a la comunitat valenciana. Crear la cultura sabia que m'anava a permetre això, sabia que m'anava a permetre poder desenvolupar en continuïtat el treball, escollir els meus companys de viatge, contar les històries com jo les volia contar, interpretar papers que probablement no m'hagueren arribat des d'una altra via. Si ets capaç de donar-li continuïtat, doncs podràs desenvolupar una dramatúrgia per un costat, una sèrie d'idees, crear un equip de treball. Jo també veia com molts cineastes venien treballant amb una estructura de companyia teatral. Per exemple, John Ford sempre treballava amb el mateix equip actoral, amb els mateixos tècnics, però és una cosa que reitera, lògicament, si et funciona, Clint Eastwood, quan veus un documental, ho diu, no? Però quan veus un documental sobre les seues pel·lícules, és una colla de veteranos, però bueno, no del Vietnam, de la Segona Guerra Mundial. Vull dir, té 82 anys i tots els seus col·laboradors estan passant. Per què? Perquè és un equip molt compacte de gent que s'entén, que funciona i que, per tant, aleshores, això va ser la idea i el motor. I sí que crec que cal ser emprenedor, és a dir, jo crec que la societat t'oferta una sèrie de possibilitats, si encaixes en elles, endavant. Mai he cregut que l'administració tenia que ser qui solucionarà tots els problemes. És més, crec que el donar-li cartes d'intervenció tan forta a l'administració en tants àmbits ens ha portat a la situació en la que estem, però clar, els individus, les persones són molt còmodes, molt conservadores en aquest sentit. Ho deixem en mans d'un altre, ho deixem primer en mans del pare, en mans de la mare, en mans del nostre cap, en la feina, del nostre polític, en què cada 4 anys votem, i després volem viure la nostra vida sense vida. Crec que ser emprenedor és crucial. I recorde també quan l'any 82 una pel·lícula que es diu Tutsi, una comèdia de Sidney Pollack que Dustin Hoffman, que l'ha posat com a exemple de moltíssimes coses, però jo la considero realment una obra d'art, una de les millors comèdies de finals del segle passat. El personatge és un actor i durant molta estona no para de dir el fet de generar les teves pròpies oportunitats. I és una frase que jo em vaig acunyar, no? com un axioma bàsic de comportament, és a dir, mai succeeix el que tu vols que succeeixi en el moment que desitges. Aleshores, sigues tu capaç, sigues tu motor, no? Per a ser-ho has de tenir una vocació o un desig i has de ser capaç de renunciar a una sèrie de coses, no? Perquè et converteixes en empresa, has de lidiar en altres problemes, però he de dir que té molts avantatges, no? Perquè et permet escollir a la gent en la que vas a treballar, i si tens sort i treballes amb gent. Jo treballava amb molta gent a la que admirava, a la que havia vist i que pensava a ells per dir, podem fer això, i quan em deien que sí, hòstia, perquè al cap i a la fi és la suma de talents el que fa que una cosa funcioni. Suma de talents i entesa. I ara, més que mai, toca també que la gent una mica pensi exactament cap a on,
que veure què està passant i s'atrevisca, que és el complicat, no? Es dona el pas. Res té a veure la crisi dels anys 90 en la dada. Afecta a molts més àmbits i crec que deixarà una ferida molt forta, però tot i això l'única manera d'eixir és aquesta, el que la gent que està funcionant trobi altres mecanismes, altres formes, i que la gent jove que entra diguem-ne en el mercat laboral o que comença a crear noves maneres de viure, de relacionar-se i de treballar, per descomptat. Bueno, tu treballes sempre amb el desig de que vas arribar al màxim nombre d'espectadors, que les obres, jo ho pensava, no? Jo crec que el que nosaltres fèiem perquè des de l'inici ens movien quasi sempre en un territori del gènere, de la comèdia, no? No és una cosa triada, no? No ho tries, és la teva manera d'expressar-te, d'escriure, de surt, o almenys en el meu cas. Aleshores, des que els espectacles a l'Horta van anar molt bé, les col·laboracions amb Ferran Torrent, i quan ja creiem Malvena va anar molt a poc, però sumant des de l'inici. Començàrem en un monòleg que va girar per tot Espanya, que va rebre molts premis importants, després vingueren altres espectacles que anaren d'alguna manera sedimentant la marca fins a arribar a un moment en què es produeix una confluència de coses que provoquen que feies el vot. I això es va produir en Besos. Després, clar, Besos venia darrere de Mandíbula Afilada, que va ser també un tas que va rodar i que va funcionar molt bé. Mai és un espectacle en si mateix. Tu arribes a un espectacle per tot el que has fet abans, no? Pels encerts i per les equivocacions. I quan arribes no ho saps, fins i tot diria que molta de la gent, quan jo els explicava el que anàvem a fer, deia vas a pegar una hòstia en aquest espectacle, això no treia fer, això no té ningú sentit, això que estàs dient. I fins i tot quan estàvem assajant, no? Molta gent que la veia deia això. I clar, el canvi és el primer dia que la fas en públic i fa has de tenir molta creença en una cosa, en el valor, jugar-te-la, i evidentment quan s'obrin les portes del mercat nacional, quan vas a festivals i de sobte un mecanisme de funcionament és anar a un festival d'una comunitat autònoma i de sobte s'obrin les portes de la xarxa, de la red d'aquesta comunitat, i així una altra. També quan una obra és un èxit en un lloc, les antenes de la gent tant de Madrid com de Barcelona es disparen per veure què està succeint, què està passant a tal lloc. I si els agrada, de sobte et permeten la possibilitat d'estrenar a Madrid i Barcelona, que són els punts neuràlgics, no? Les capitals teatrals de l'estat espanyol. I bueno, va ser una aventura meravellosa, una aventura que encara continua, és a dir, perquè és un espectacle de l'any, crec que 98, i encara l'estem fent, és a dir, vam estar 4 anys, vam parar, vam tornar una altra vegada, i cada vegada que el fem, doncs la gent el continua rebent amb riallades contínues, nosaltres també disfrutem moltíssim. Crec que deixa sentir, per exemple, com comentava abans respecte a la nit de Sant Joan, molta gent quan ve per els espectacles diu, hòstia, nosaltres ho passem bé, però vosaltres ho passeu pipa, i diu, sí, nosaltres t'assegurem que ho passem de cor. Crec que és un valor afegit al que fem. És que això ni m'ho planteja, és el mateix que per què una comèdia, perquè em surt, per què en valencià, perquè és la llengua que parlo de tota la meva vida, he parlat en valencià tota la meva vida, a ma casa, amb els meus amics. No vas tindre la sort d'estudiar, de ser alfabetitzat en valencià, això ho fas a posteriori, no? No és una elecció, no és una obligació, és com respirar. És una cosa que no et planteges. Evidentment nosaltres sempre ho fem en valencià i després fem la versió castellana perquè el nostre àmbit no ho hem aconseguit en tots els espectacles, perquè els espectacles no s'ha arribat a traduir, perquè he vist que no tenia gaire moviment, però la majoria, si n'hem fet 18, doncs en 16 o 17 m'atreviria a dir, hem fet la versió castellana i hem rodat per l'estat espanyol, han entrat altres companyies a posteriori.
i sempre que estrenem la nostra companyia estrenem sempre en valencià. Quan faig algun treball, potser per alguna altra companyia, si és de Madrid o és un encàrrec o em demanen que escriga una obra específicament per ell, òbviament l'escrius en castellà. Però així no hi ha una altra, perquè ella és com respirar, per què respirem? Perquè si no te moriries, tu ho fas en valencià. Però en aquest sentit, deixant-me la polèmica que ara obert el ministre Wert respecte a la llengua, fonamentalment a Catalunya, però indirectament també ací a València, què n'opina? Pues que és un retall, que és un tornar enrere, i que és una mancança el pensar que crec que l'alfabetització en cada comunitat autònoma on existeix una llengua s'ha de permetre tot el que hem aconseguit avançar s'ha de mantindre, i no entenc aquesta voluntat de tombar, de tirar enrere tot el que hem aconseguit fins ara. És que no. I al contrari, jo reforçaria les línies de formació en les llengües autòctones i que després els alumnes pogueren escollir en una llengua o una altra, o el centre i de més. No ho entenc, com tantes altres coses, no entenc que l'impost de l'IVA del 21% com una política voraç de retall, que l'entenc en un sentit, perquè jo també soc empresa i he d'aplicar el retall, però jo com a empresa sé que ahí no està la solució. Sé que és un pas que s'ha de donar, però la via ha de ser una altra. Bueno, ho havíem intentat amb anterioritat, sense cap èxit. Havíem presentat un full de projectes de manera individualitzada, en diverses productores, no quallava res. I va haver un moment en què vaig dir, bueno, pues ja no presente res. Després naix la possibilitat en una productora presentar un projecte arrel del Mandíbula Afilada, precisament, no? Un projecte que semblava que estava estudiant i tal, el van fer, el van aprovar, i quan anàvem a començar, de fet va ser un projecte que era tan clar que anàvem a fer que condicionava la gira de besos, i van tenir que canviar un fill de bolos, anunciar a moltes coses, i després ens va caure la sèrie, i van perdre bolos, bueno, i vaig dir, bueno, hasta sí, ja mai més, va ser. I aleshores, novament intervé l'atzar, no? Estàvem per una part, havíem fet una obra de teatre i va vindre una gent molt jove, estaven començant, era la productora Punta Punta, que havien fet un parell de programes en televisió i volien fer un reportatge sobre una obra que jo havia fet, no? Perquè era sobre dones treballadores i l'actriu fer-li el seguiment. Bueno, doncs, entre que coneixes aquesta gent, no? I que presentes uns premis literaris Ciutat d'Alzira, i en eixa sopar acte de lliurament de premis està Pedro García, el que era director de Televisió Valenciana. Te'l presenten perquè era del meu poble, però no es coneixien, no? Perquè tots havíem estat fora. El presenta i diuen, escolta, podríem tindre una reunió. Pues sí, podríem tindre una reunió. Serà un divendres. Telefones un dimarts. Podem una reunió pel divendres següent. En una setmana, amb la gent de Conta que havia conegut, vam presentar un projecte, els va agradar, i ahir va néixer. L'atzar, que passes anys i anys presentant coses, ja t'he dit, de manera personal, en diverses productores, està tot a punt de guanyar i res és problema. I de sobte coneixes algú, que és el director, que et permet en menys temps. Clar, després teníem que presentar algo que era potent, que fora potent, com va ser Autoindefinits, no? També fa falta no només que ho presentes, sinó que ho vegin, perquè en última instància ja no depens de tu. En una companyia de teatre, en una productora de teatre, jo trie el que vaig a fer, vaig a contar aquesta història i soc jo que pren les decisions creatives de producció juntament amb Toni Benavent, no? Però que anem de la mà, però així no, així pots fer tota la feina, uns dossiers impressionants, un projecte que tu vols clar, però després si des de la casa no ho veuen. I així es va encetar una via que va donar 5 anys de continuïtat i de molts programes a la tele.